Exactament ha estat a les 5:44 del capvespre quan Red Eléctrica ha informat oficialment que quedava restablert el servei. Ho ha fet després de que s'hagi pogut connectar la línia entre l'estació de Dragonera Moll i la d'Esmercadal, però s'ha fet, per dir-ho així, en precari. De fet, des de les administracions es fa una crida a l'ús responsable del servei elèctric de la llum, perquè diuen que encara s'ha de restablir, per exemple, la línia que va des de Moll fins a Ciutadella. Per aquest motiu, mentre no s'acabi de restablir totalment aquesta segona línia, romandran aquí a Ciutadella i a la resta de municipis del ponent de l'illa els grups electrògens que s'han instal·lat, aquest centenar de grups electrògens que s'han anat instal·lat des de que diumenge hi va haver aquesta pana, aquesta avaria causada per aquest fort vent que es va viure a la zona d'entre Alaior i Maó. Para la reposición de esta línea hemos trabajado más de 40 personas a doble turno por la noche, trabajos con helicóptero, condiciones muy desfavorables climatológicamente. Continuamos trabajando en la reposición de la línea Ciudadela-Dragonera 24 horas los 7 días de la semana. I el que hem de demanar en aquests moments és a tots els menorquins i menorquines un consum responsable de l'energia en tant no es restableixi en condicions d'absoluta normalitat.